Jo crec que el punt més feble que tenen tots els partits és quan parlen d'economia i quan parlen de propostes ho fan des de la distància i l'oïda. Allò que hem comentat des de que cal estudiar-se molt bé els pressupostos, cal treballar el dia a dia, el que és la interioritat de la gestió. Això ve un poc a demostrar que la capacitat d'inversió d'un ajuntament és relativa, molt relativa. Aleshores, quan diu tal partit, farem una guarderia en cada barri. Això és que no saben que no es pot fer. Econòmicament no hi ha possibilitat d'afrontar aquesta despesa. Per exemple, en el nostre cas, jo crec que la gestió municipal ha de basar-se en la proximitat, no només l'agricultura, sinó també el comerç. I facilitant i no impedint, en aquest cas. Estem parlant, per exemple, que els emprenedors que tinguin en l'Ajuntament un suport. No estem parlant d'una cosa fos perduda, en el sentit de dir, així tindrem més diners, perquè són els diners de tots, però no, estem parlant... El problema dels emprenedors és que sempre va lligat, desgraciadament, al tema de les subvencions. I això pot ser una altra manera de fer les coses. Podríem, per exemple, en lloc de donar subvencions a fons perdut, les coses podríem, en lloc de donar els diners, avalar-los. Això el que faria és que l'Ajuntament no tinguera que soltar diners per a algunes iniciatives. El problema és que la gent, quan té una idea o té uns estudis que acabar, per exemple, se veu obligada a demanar crèdits que ara mateixa no te donen perquè aquesta gent jove o aquest emprenedor no aporta garantia. I un poc la idea seria que l'Ajuntament aportara aquestes garanties per a poder donar un crèdit a llarg plaç i el banc estiguera tranquil perquè té una garantia i aquesta persona tinguera possibilitat d'accés al crèdit. Els emprenedors el que necessites és que t'assessoren bé, certs serveis que te faciliten el teu dia a dia. Això moltes vegades és el més important, no? Si hi ha un recolzament econòmic, perfecte. Però en el cas de que no hi haguera, si tu tens un lloc on poder treballar, on poder compartir experiències amb altres emprenedors, amb empresaris locals, amb empresaris de fora que venen a donar la seva visió, la seva experiència, això seria superpositiu. Vull dir que no és solament dir, no anem a parlar d'avals, de subvencions, etc. Sí, si això està és perfecte perquè facilites, no? I vas molt més ràpid. Però molt important són els serveis que els dones a aquestes persones i una plataforma on poder començar a treballar. Quants projectes de joves emprenedors s'han paralitzat només per burocràcia? Pel tema de la burocràcia, perquè no és que m'han mirat al cadastre perquè ara resulta que per tecnicitat i gent que s'ha clavat en històries de projectes empresarials sense saber que el local que acabava de llogar, per manca d'informació, no tenia les condicions idònies per a i s'han tingut que tirar darrere, o sigui, la burocràcia me mata. Només facilitant, per exemple, tindre un punt de gestió on hi hagueren professionals ben informats que informaren realment a la gent que va a demanar. La velocitat en els tràmits per a mi és superimportant, perquè quan tu llogues un local, tots els mesos estàs pagant un alquiler. Necessites algú per part de l'Ajuntament, un lloc on tu pugues anar i dir tinc això, què me falta? Pam, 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 ràpid. Si no, cada dia que passa estàs perdent diners. El tema d'intentar dinamitzar part de l'Horta a través d'una sessió a l'escola que sigui, a l'escola universitària, i utilitzar o ampliar la Casa del Tio Carmelo com a un lari universitari. És a dir, el problema que té l'Horta a hores d'ara és que la població que es dedica és mínima, és major, ja és d'avançada edat, són parcel·les xicotetes, s'ha creat una dinàmica en la qual, per exemple, inclús regar és complicat, perquè per a molts és un passatemps, no és un ofici, no és una forma de guanyar-se la vida, i aleshores estic convençut que el propietari de la terra no tindria cap inconvenient d'arrendar-la a l'Ajuntament, i l'Ajuntament al seu torn facilitar un espai històric, un espai productiu, per a poder, per exemple, ser un espai d'estudi, un espai pedagògic vinculat a unes instal·lacions que nosaltres podríem oferir. Estem parlant des de la modèstia, no estem parlant d'un aulari ni d'una macrouniversitat, estem parlant simplement de dir a la universitat, miren, així tenim un espai que és històric, que és productiu, que és fantàstic, que està així físicament, que això no costa gens, però això en un tractor vostè pot inclús fer una gran parcel·la, i així vostè poden fer totes les investigacions que vulguin vinculades sobretot a l'agricultura ecològica, perquè nosaltres partim de la base que pensem, que estem convençuts que la sostenibilitat en el territori
és un dels valors més apreciables. A més, podem aprofitar experiència que altres governs de Compromís ja estan fent en altres municipis. Aquí tenim el cas de l'economia del bé comú en Muro, en la comarca del Comtat, i la relació que té, per exemple, en experiències d'agricultura ecològica, microvinya i Això de tal. l'economia del bé comú, això exactament és que jo no tinc massa idea. Es basa per un costat en la relació en les universitats i tal, és a dir, per exemple, en els instituts allí tenen en FP determinades branques adreçades, diguem, a aquest foment, i després, sobretot, el foment a l'economia productiva, no només industrial, no només agrícola, sinó també de serveis en la ciutat. D'alguna manera, que tot gire, tot s'organitza per a que funcioni el poble i que el poble siga aquest motor econòmic, que no se n'hagi d'anar fora. Així la gent té un potencial. O sigui, jo, quan ve la gent d'ací, te diuen les falles, diu, quina capacitat organitzativa. I és que la tenen. Diu, no, 400 cooperatives i 400 societats musicals. Dius, té la marinera. O sigui, així hi ha un teixit associatiu, però importantíssim, però totalment mal aprofitat. És a dir, som un poble magnífic, amb uns elements, membres magnífics, però molt mal dirigits. Som un poble fantàstic, no? I sin embargo pues, ens estimem molt poc. La nostra llengua, la nostra cultura és un poc com a pandereta, no sé com dir-vos. La imatge que tenen, bueno, ara en el tema de la corrupció, la imatge que tenen nostres fora és lamentable. I no som un poble així, no ho som, no ho han sigut mai. Han sigut sempre abanderats d'un munt d'històries, de comerç, de productivitat, d'un munt d'històries. I ara, sin embargo, pues, estem un poc com a dormir.